Benvinguts a tots, pares i mares que veig per ací, professors i per suport vosaltres, els alumnes. M'han preparat un discurs de quasi una hora perquè no saben el que fer fins a les 5 hores. Que tinc que estar una hora parlant. Espero que no. En primer lloc, vull sí que vull felicitar i donar l'enhorabona als pares que dintre d'aquest acte crec que són una de les parts més importants que n'hi ha, perquè avui en dia està i és molt complicat l'educació dels fills. Són els que us aguanten i els que estan ahí al peu del canyó, i per tant a ells sí que donar l'enhorabona per fer que la majoria de vosaltres haveu arribat fins ací, que és el mínim dintre del sistema educatiu, doncs podeu arribar com a mínim fins ací. Per tant, a tots els pares, enhorabona per el seu estar ahí el dia a dia, i després també felicitar i donar l'enhorabona, com no, als professors i professores que heu tingut durant els 4 anys, que alguns vos agraden més, altres menys, però estan fent una tasca molt important i una tasca en un temps supercomplicat i molt complicat els anys que venen per a ells. Per tant, a tots els professors i professores que heu tingut durant els 4 anys, també felicitar-los per fer que la majoria de vosaltres arribeu fins ací. Finalment, a vosaltres que heu estat 4 anys, començareu el primer de l'ESO i acabeu ara en quart. Com vos he dit, és la primera etapa educativa en la que aneu a obtindre un certificat que us va permetre a alguns capacitar-lo com a mínim per anar al món laboral a treballar, altres per a poder fer algun tipus de cicle formatiu i altres que voldreu fer batxillerat. Doneu l'enhorabona perquè heu patit així molts exàmens, moltes coses, heu estat en amics, en amigues i heu arribat fins ací. I al final aneu a tindre el vostre èxit. El vostre èxit és una carrera que encara vos falta, però en principi la primera etapa la teniu complida. I res més. Espero que l'acte sigui un acte en el que tots esteu contents i ho passem prou bé. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Dentro del protocolo no sé el que toca. El presentador, por favor. Bon dia. En representació dels 3 quarts i d'hivern anem a presentar aquest acte de graduació. Estimats companys i companyes, professors i professores, ha sigut un plaer treballar amb vosaltres durant aquests 4 anys, encara que a alguns els ha costat més de 4 anys. Gràcies per haver compartit els moments durs, experiències que realment també merescut la pena. És així on ens hem ensenyat els valors que no hem pogut aprendre sols al carrer o a casa. Entrarem a primer sent més xiquets i a poc, encara que no ho sembli, tots hem canviat i ens hem format un poc més com a persones. Ara esperem que l'esforç que hem fet durant aquests anys ens siga útil en el futur tant en la vida personal com en la vida professional. Tan sols donar-vos l'enhorabona a tots per haver aconseguit allò que tots ens proposàvem fa uns anys. Per fi, avui és el dia en què ens graduem i si separen és una festa. Ara sols ens queda gaudir d'unes bones vacances i un bon estiu amb els amics i la família i passar-ho d'allò més bé, perquè ara sí podem dir que tots nosaltres ens ho mereixem i n'estic segur que tots anem a disfrutar d'aquest estiu tan desitjat. Per a donar un toc d'humor se'ns ha ocorrit la idea de fer una recopilació de les frases mítiques dels nostres professors. L'inoblidable, alguna pregunta, alguna qüestió, algun grup Manuel, el seu si emperatriz o no en casa, o quan ens dona un examen d'histèria i ens diu tot ho vostre. Com no, el que no som accionisme, el que és una volteta de la nostra vida. Més aquí, el Josep.
Els insults que donava Dolors al cridar, incluint el jo puc xillar tot el que vulgui perquè xille de diafragma. Que a Toni Rubio hi ha que parlar-li amb un excelentíssimo senyor professor. I per últim, però no més important, ens heu de digerir i filtrar les tonteries de David Campos. També hem d'anomenar els insults i piropo motivadors de Santi. Els milions de punts que ens ha regalat en Ètica Vicente. I el parlar de vostè de José Ramon. I no oblidaré el Carme, que ens ha motivat molt durant aquest curs i ha fet que ens interessi molt més la biologia. Cal esmentar les acusacions a la meva classe, quarta, que si desapareixia qualsevol cosa, els culpables eren nosaltres. Donar-los les gràcies també a tots els nostres companys que han estat en els millors i els pitjors moments, dient-nos les preguntes dels exàmens. Sobretot les de socials. I animant-nos en els suspesos. Volem agrair especialment el seu suport a l'AMPA i a professors que ens han ajudat a organitzar tot això, especialment a Alberto, Amparo, Vicent, Anna i els nostres tutors. Res haguera sigut possible sense ells. Per últim, no volem obviar el viatge a Berlín. Podem assegurar que no hi oblidaré cap dels moments viscuts allí. La primera nit, la festa dels Lorets, que com no, ens culparen a nosaltres. Veig mal que Berta, Marta i Lola estaven per a defensar davant la recepcionista capritzada. Els renegons dels alemans al tren, que com no callaven, es cridaven molt l'atenció. Els xics enamorats de l'UA. En fi, moltíssimes coses que cal recordar i que mai oblidaré. Gràcies per donar-nos l'oportunitat de viure aquesta experiència. Per últim, a tots els professors que ens heu acompanyat durant aquests 4 cursos. Donar-vos les gràcies per tot el que ens heu ensenyat i tota la paciència que heu tingut amb nosaltres. Gràcies. Per acomiadar-nos, anem a celebrar aquest acte de graduació en el qual està entregat un diploma i un llibre. Tindrem a la tutora de quart d'ESO A, Amparo Ferragut Gamé. L'alumna Sílvia Calatayud Oliver.
Miquel García. Enric Nogués Martínez. Karen Pulido Córdoba. Paco Ripoll Solà. Este alumne ha obtingut un premi extraordinari de quart d'ESO amb una nota mitjana de 9,37. Adri Sánchez Palma. Álvaro Cisternes Cañel.
Quique Cabrera Benavent. ¡Qué grande eres, Quique! ¡Qué grande eres! Altra Rey Benani. Desi Martínez y Laboral. Ríe. Mar Martínez Ortega. Aquesta alumna ha obtingut menció d'honor per el seu bon rendiment acadèmic en quart de l'ESO. Eric Martínez Pizarro. Alejandro Martorell Almeda. José Ramón Plagil. Sara Portero Yuste. Cristina Sánchez Pérez. Esta alumna ha obtingut menció d'honor per el seu bon rendiment acadèmic en quart d'ESO. Ana Sánchez Noguer. Greta Santa María García. María Simó Brit. Marina Tornosa Carbó.
Morales. Blanca Cogollo Girales. Carles Fernández Jordán. Ángel Garrido Castillo. Este alumne ha obtingut premi extraordinari de quart d'ESO amb una nota mitjana de 9,37. Manu Guerola Morales. Jairo Jurado Jurado. Samuel Llorenç Afrany. Teresa Mateu Torres. Irina Monzó Martorell. Andrea Navarro Salón. Ana Ortega Pérez. Carlos Peinado Cerrito. Clara Puig Bombó. Carlos Rubio Rodero. Alba Ruiz Estrada. Pino Salgado Carlí.
Facultades de Filosofía. Però falta... Cridem a la tutora de quart de l'IBER, Maria Carmen Esparza Sánchez. Sonia Aguani. Llorenç Benavent Albarracín. Juan García Esteller. Adrián García Ferrando.